Bé, dissabte, després del partit, hi va haver alguna jugadora que va dir que havia acabat el partit amb alguna mica de símptomes, va sortir negatiu, però diumenge ja va ser més d'una, no? I dilluns ja van començar a sortir positius a l'equip, dimarts en van sortir alguns altres, i fins avui dimecres que encara n'ha sortit un cinquè, a part de la sisena persona que està confinada ja per un positiu de la setmana passada, no? De seguida ho vam posar en coneixement a la Federació Espanyola, que la veritat és que li ha costat bastant arribar a cancel·lar el partit, quan les circumstàncies a nivell lògic, no, eren òbvies, però bé, ja han pactat l'aplaçament del partit de dijous fins al 9 de març i suposa que serà semblant al que passarà diumenge amb Girona, perquè ara ja dins del protocol ja no podem jugar perquè som més de 5 peces amb positiu. Bé, seguim entrenant amb les jugadores que ja ho han passat i les jugadores i la gent que hem sortit negatiu i que ja fa bastants dies que no són contactes amb els que podien ser positius. Ja esperem que ara o creiem que ara no ens en sortirà cap més. Bé, entrenarem aquestes 4 o 5 jugadores fins al cap de setmana, on donarem una mica de descans i a preparar com puguem i amb les circumstàncies que ens toquen el partit de dimecres de la setmana que ve, que aquest sí que en principi s'haurà de jugar. Sí, mai no arriba en un bon moment el Covid, ara ens ha tocat de ple. És veritat que després del partit de Guernica era una bona manera de començar una bona muntanya russa de partits, també per les sensacions que l'equip havia tingut i estàvem convençuts, crec que n'havíem parlat la setmana passada, que si les lesions ens respectaven podíem fer una bona seqüència, no? Ara ho parem totalment amb sec, a més hi ha jugadores que a més d'aïllades i positives es troben bastant malament. Caldrà veure com arribem dilluns i dimarts de la setmana que ve, amb qui hi arribem i afrontar la realitat de la millor manera possible i preparar els partits com bonament puguem. Dilluns se'n podran reincorporar unes quantes. A nivell de protocol FEP, dilluns n'hi haurà diverses que farà 7 dies que són positives, altres no, però en protocol FEP, si dones un PCR negatiu, ja pots reincorporar-te. Tenim alguna jugadora que ha donat avui i ahir positiu, però que des de diumenge que té símptomes, per tant és molt possible que dilluns pugui fer algun PCR negatiu, però estic tot pressuposant, veurem què passa.